Hem vingut a la Fira de Sant Pere de Ribes que ha organitzat el supermercat Capravo del mateix municipi amb els productors de proximitat, sobretot petites empreses i també cooperatives. Per nosaltres és important que Capravo organitzi aquesta fira perquè ens dona l'oportunitat que la gent, el que és el client final, pugui degustar aquest producte i també fer-nos conèixer. Hem vist que tot és català, el vi està molt bo, l'embotit està molt bo, aquesta noia fa coses molt bones. Bueno, la gent està molt contenta, o sigui, le agrada molt el producte. Estas ferias a nosotros nos vienen muy bien, en Capravo nos apoya mucho en esto. Gràcies a projectes com aquests, doncs nosaltres estem creixent, estem donant llocs de treball. Capravo es considera com una botiga de Catalunya, crec que és la més adequada per poder ajudar a tots els artesans. L'únic que ho fa és Capravo.